una placa commemorativa de la Festa Major i una altra placa commemorativa del Raval Infernal. Són les dues protagonistes de la vuitena trobada de col·leccionistes de plaques de cava de Terrassa. Estem a dissabte, és Festa Major i això és el carrer de Baix. El Cafè Teatre està darrere de l'organització d'aquesta trobada de col·leccionistes que pot reunir en un sol carrer centenars de plaques. Anem a veure, nosaltres tenim aquestes dues per començar la col·lecció, anem a veure què trobem. Obres de nou al meu calaix, buscant records. Nosaltres continuem remenant entre aquest munt de plaques de cava, però per aprendre'n una mica més hem de parlar amb un dels especialistes. En aquest cas ens acompanya Cesc Castellet, responsable del Cafè Teatre i un dels promotors d'aquesta trobada de col·leccionistes de plaques de cava. Bon dia, Cesc. Bon dia, al matí. Escolta, explica'ns, és vuitena edició d'aquesta trobada, com neix aquesta iniciativa des del Cafè Teatre? Bé, doncs perquè és un fenomen, això del col·leccionisme, i nosaltres ja fa temps que ens hi dediquem. Aquí els dimecres ens trobem una colla, de fet el Cafè Teatre és delegació d'una entitat de col·leccionistes de Bagà, i vam anar treballant. I aleshores doncs, es va córrer la idea d'anar doncs, fent les plaques commemoratives amb els cartells i amb elements diferents de la cultura popular, i així ens hem anat fent des de fa 8 anys. Explicàvem al principi que les plaques que tenim aquí, tant de Festa Major com del Raval Infernal, són les protagonistes d'aquest any. Com es decideix quin és el tema? El del cartell suposo que és obvi, però l'altre element protagonista, com ho decidiu? Jo tinc la sort que sóc dels primers que sé el cartell, perquè és clar, tot això hi ha una feina de disseny, i després doncs, es va fent una miqueta en base doncs, si hi ha algun aniversari d'entitats, o per exemple es va fer l'aniversari de Gegants o l'aniversari del Bitxo, i aquest any doncs, no només d'elements figuratius, sinó també d'elements de la festa, i aquest any hem fet el Raval Infernal, que també s'ho mereix. Parlem de gent, de plaques, quanta gent, perquè no és la gent que estem veient ara, sinó que durant tot el matí la gent va arribant, marxant, canviant, buscant les plaques que... Sí, perquè això es dona que hi ha tot un circuit, diguem-ne, de trobades, aleshores la gent es belluga, la gent que li interessa doncs ve, canvia una estona, marxa, esmorzen, surten, i aleshores doncs, la gent normalment, si hi ha una zona que es puguin fer diverses trobades, se sol bellugar. Aleshores aquí no saps mai, al principi, a primera hora, sobretot ve fer gent de fora de Terrassa, perquè li interessa després moure's, la gent de Terrassa potser costa més de llevar-se després d'una festa com ahir que vam començar, potser vindran més tardet, i així doncs, vas espaiant la gent durant tot el matí. Hi ha una mitjana de plaques que porti cadascú, perquè venen amb les seves bosses, amb les seves maletes, maletins professionals que hem arribat a veure. Cada persona quantes plaques pot arribar a portar sense tenir en compte les que deu tenir a casa? Home, tu pensa que les col·leccions que oscil·len, bé, des de les 4-5 mil plaquetes que ja comença a ser una col·lecció important, fins a la... 2-3 col·leccionistes d'aquí de Catalunya que estan ara al voltant de les 100.000. Una persona que porti, pot portar 2-3.000 plaques tranquil·lament amb aquestes maletes tan espectaculars, però bé, perquè forma part de mirar, treure, ensenyar i tota aquesta mena de disputa, aquesta la tinc tu no, i bé, és divertit, en aquest aspecte és divertit. Et puc preguntar a nivell personal si recordes com vas començar tu a col·leccionar? Doncs jo vaig començar com pràcticament tothom que hem començat, guardant plaques de cava per algú que col·leccionava i em demanava, escolta, tu que tens un bar, guarda'm plaques, i anar mirant i penses, hòstia, això és molt xulo, tu. I mira, al final vaig dedicar a que em guardessin a mi, i això funciona així pràcticament amb la majoria. Doncs Cesc, molt bé, si et sembla. Llavors, el Xavi, Càmera i jo ens quedem aquestes dues i comencem la col·lecció nosaltres, i potser l'any que ve venim aquí amb una maleta d'aquestes professionals. Doncs vinga, jo us hi animo, i segur que canviarem. Doncs apa, nosaltres continuem buscant plaques i gaudint de la Festa Major.